Quan carreguem un dispositiu portàtil o endollem un electrodomèstic, som conscients d'on prové l'energia que estem consumint? A quina distància s'ha generat? Creus que això té alguna relació amb els productes que anomenem de quilòmetre zero? Entenem que aquests aliments es produeixen prop de la zona on residim, la qual cosa fa que els costos i l'impacte que tenen en el medi ambient siguin molt menors. L'energia elèctrica sol recórrer un llarg camí des de les centrals generadores fins al consumidor. Això fa que siguin necessàries moltes torres de suport, quilòmetres i quilòmetres de cable conductor i també unes quantes estacions encarregades de transformar el senyal de molt alta tensió a baixa tensió, que és l'utilitzat dins dels habitatges. Fixa't que si som capaços de generar l'energia elèctrica prop d'on la necessitem, ens estalviem gran part d'aquests inconvenients. Creus que seria possible generar energia elèctrica de quilòmetre zero? El punt estratègic, però, és l'estalvi energètic amb el lema «L'energia més neta és aquella que no consumim».